Bon vespre a tothom, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Avui tenim la segona sessió del quart curs Coneixement de Catalunya i Espiritualitat, que se centra sobre la figura d'Antoni Gaudí. I avui tractarem de les grans catedrals gòtiques i la iconografia de la façana de la Glòria de la Sagrada Família. Per fer aquest tema que ens ha proposat el nostre convidat d'avui, que és el doctor Josep Bracons i Clapés, que és historiador de l'art i especialista en art gòtic, i també és professor de l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals de Catalunya i també, que per això també l'hem convidat, és membre de la Comissió Assessora Artística de la Sagrada Família. Llavors, per tant, té tot el sentit del món de convidar-lo en aquesta sessió d'avui. Ell, simplement dir que ell es va llicenciar a la Universitat de Barcelona l'any 81 i que va tenir i que al llarg de la seva carrera ha anat tractant amb diversos historiadors de l'art notables, que això va bé remarcar-ho, com el mateix Joan Henó de Lasarte o el Josep Gudiol i Ricard. També ha estat un estret col·laborador de Francesc Fontbona, de Francesc Miralles, de Daniel Gil Miracle o de Joan Ramon Triador. Han fet projectes junts i també seria bo de destacar que va intervenir en el procés de formació del nou Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, que es va inaugurar l'any 89. Després, el que també... Bé, ja he dit, també he fet classes a la universitat i aquí a l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals és catedràtic d'Arts Plàstiques i Disseny. Després ha estat president de l'Associació Catalana de Crítics de l'Art. Després també ha estat vicepresident del Cercle Artístic de Sant Lluc i també és membre, que en diuen de nombre, de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi, de Barcelona. Ell també val a dir que ell també va treballar o ha treballat amb mossèn Antoni Pladevall, que aquí voldríem recordar que està, diguem-ne, en un moment ja difícil de la vida i res. I ell va començar com a medievalista, o sigui, no com a especialista en art gòtic, sinó com a medievalista, catalogant la col·lecció d'escultura gòtica del Museu Episcopal de Vic. Aleshores, jo ja no m'embolico més i, en tot cas, us agraeixo la vostra assistència i passo la paraula a Josep Bracons. Endavant, quan vulguis. Doncs moltes gràcies, Joan. Bona tarda a tothom, totes i tots. Bé, agrair primer aquesta presentació tan amable, saltem quan sents això. En fi, penses, carai. D'això, agrair la invitació, la possibilitat de ser aquí. Bé, i doncs em va semblar, arran de la vostra proposta, va semblar que una manera, un tema interessant, diguem-ne, lligant per parlar de la Sagrada Família, seria això, combinar aquesta lectura de la Sagrada Família, en certa forma, o de la façana de la Glòria de la Sagrada Família, concretament, en relació amb el món de les catedrals medievals, perquè això, diguem-ne, pot ajudar a entendre millor, és a dir, no direm res que no sigui cap gran novetat, diguem-ho així, però sí que penso que pot ajudar a entendre millor perquè la pròpia Sagrada Família, no? És a dir, si comparem, tenint en compte que el Gaudí, diguem-ne, es planteja o té el concepte clar que es tracta de superar l'arquitectura gòtica, el Gaudí coneix perfectament l'arquitectura gòtica, la té estudiada, molt estudiada, i a través, sobretot, del diccionari de Viollet-le-Duc. Ha de partir en la Sagrada Família de la cripta neogòtica del Villar,
però, diguem-ne, el Gaudí elabora un procés, diguem-ne, d'això, de crítica de l'arquitectura gòtica que el porta a desenvolupar un llenguatge nou i diferent. Aquesta crítica de l'arquitectura gòtica és tant des del punt de vista estructural com és des del punt de vista de la significació de l'arquitectura gòtica per ella mateixa, no? I la significació històrica de l'arquitectura gòtica per ella mateixa. I, en certa forma, doncs, a la Sagrada Família, que aspira a ser doncs, una gran catedral, d'alguna manera doncs, és evident que la referència a les catedrals gòtiques, sigui per afirmació o per negació o per revisió, hi té molt a veure. I d'alguna manera doncs, és per aquesta via per la qual voldria, doncs, en certa forma, plantejar-vos unes quantes idees, posar unes quantes idees al voltant d'això, no? Per contrast, per funcionar, en certa forma, per contrast. Bé, bàsicament, diguem-ne, desenvoluparem tres aspectes. Un serà la pròpia estructura de la façana, és a dir, per comparació del que són l'estructura característica de les façanes de les catedrals gòtiques amb l'estructura característica amb l'estructura de les façanes de la Sagrada Família, veurem ja doncs això, aquest procés de superació aquest procés de superació del model gòtic i de la creació d'un model, diguem-ne, nou i diferent, no? Que comporta doncs, grans dosis d'invenció i de creativitat. No? I en aquest sentit, doncs, aquesta seria el primer tema al voltant del qual girarem. El segon seria ja la pròpia iconografia, és a dir, les façanes a les catedrals gòtiques és una combinació d'arquitectura i escultura, i aquesta escultura, diguem-ne, desenvolupa uns programes iconogràfics i del que es tracta es tracta de veure com s'organitzen aquests programes iconogràfics en l'estructura arquitectònica de les façanes gòtiques i el mateix veure per contrast la diferència de com s'articulen, és a dir, hi ha una diferència d'estructura, doncs es tracta de veure també com s'articulen en els projectes de la Sagrada Família aquests elements iconogràfics. I per últim, ja centrant-nos també en la façana de la Glòria, doncs, d'alguna manera, parlarem de la temàtica i parlarem dels reptes artístics que representa plasmar el missatge, els reptes artístics que representa això, plasmar el missatge, el programa iconogràfic, podríem dir-ho així, concebut a la façana de la Glòria. Bé, doncs, per aquest esquema comencem parlant de les façanes i la seva estructura. En les catedrals gòtiques, el model de façana de les catedrals gòtiques és el que s'anomena la façana harmònica. En què consisteix la façana harmònica? La façana harmònica és aquest model de façana, sobretot, els portals d'accés i la rosassa i que a la vegada aquest cos central està flanquejat per dues torres més altes que aquest mateix cos central, més altes que aquest mateix cos central. Bé, rematades amb agulles o no? D'acord. Aleshores, evidentment, cadascun d'aquests elements té la seva pròpia funció, és a dir, la rosassa té la funció d'aportar, de ser el gran finestral i d'introduir llum a la nau central, els finestrals. Les portades són, evidentment, la via d'entrada a l'interior del temple i les torres laterals fan, lògicament, també la funció de campanars a la vegada que fan la funció de constituir el referent visual en la distància de la pròpia catedral. I aquest és el model que tenim. He posat només 3 exemples, però penso que és prou clar, a la catedral de Chartres, a la catedral de París, Notre-Dame, o a la catedral de Reims. He posat aquests 3 exemples perquè a la vegada ens permeten veure, en certa forma, l'evolució de la pròpia arquitectura gòtica i de la pròpia arquitectura gòtica en el sentit de que, per exemple, aquí a Chartres el que tenim és encara, el procés constructiu de la catedral de Chartres és complex, com és sabut, hi ha un incendi l'any 1194 a partir del qual es reconstrueix la catedral, però resulta que poc abans d'aquest incendi uns 50 anys abans, s'havia iniciat
la construcció de la portada reial. Tant és així que quan es fa la catedral nova després de l'incendi, doncs en realitat es preserven elements d'aquesta catedral que s'havia començat a construir i que havia quedat en molt bona part destruïda. I aleshores, doncs això, queda. Bé, doncs seguim. Estàvem a Chartres, estàvem una mica amb el procés constructiu, amb la complexitat del procés constructiu de la catedral de Chartres, no? I, diguem-ne, en tot cas, això és interessant perquè en aquest cas el que tenim és una catedral de 3 naus, però resulta que la portada central, que és triple, totes 3 portes aboquen a la nau central perquè, doncs, quan es fa era l'amplada de aquesta portada respon a l'amplada de les 3 naus de la catedral romànica, diguem, tardoromànica. Però, en canvi, escultòricament, aquesta portada ja correspon als inicis de l'escultura gòtica perquè introdueix elements que ja comentarem. Notre Dame, en canvi, diguem-ne, ja seria l'exemple seria potser l'exemple més complet d'aquest model de façana harmònica, en el sentit de que, bàsicament, tota l'estructura és construïda d'una sola tirada, sense discontinuïtat, sense gaires elements posteriors afegits, excepte les intervencions ja en el segle XIX de Viollet-le-Duc. I bé, a Notre Dame doncs, queda molt clar això que dèiem de la façana harmònica. Diguem-ne, en aquest cas sí, doncs són 3 grans portals que aboquen en realitat a una catedral de 5 naus. Això és el que explicaria, per exemple, que les 2 portes laterals tinguin gairebé, que corresponen a 2 naus, tinguin gairebé la mateixa amplada que la porta central, que correspondria a la nau central. Tenim el nivell dels finestrals i tenim el nivell de les torres, etc. I sobretot tenim un element que, diguem-ne, per comparació amb la Sagrada Família, penso que també és interessant de remarcar, que és tot el sistema de proporcionalitats. És a dir, queda clara, em sembla, és prou evident que la composició arquitectònica d'aquestes façanes és essencialment a base de línies verticals i horitzontals, que marquen sobretot els grans contraforts i els diversos nivells de la catedral a base de línies verticals i horitzontals i, si vols, a través d'unes relacions de proporcionalitat que venen donades essencialment per diagonals. És un joc de proporcions, diguem-ne, o és un sistema, és una estructura, una composició realment bastant senzilla, diguem-ho així, bastant simple, complexa, molt elaborada, però, diguem-ne, senzilla de percebre. El sentit de l'ordre deriva de tot això. Per últim, doncs, el tercer exemple que he triat, que us proposo, seria el de la façana de la catedral de Reims. Ja és un model més evolucionat, correspon essencialment a la segona meitat ja del segle XIII. Tenim aquests 3 nivells, les portes, els finestrals i les torres. En aquest cas, la catedral de Reims, diguem, és una catedral ja amb un sentit més plàstic de l'arquitectura gòtica, sobretot perquè dona molt més protagonisme ja al vitrall, que serà el gran protagonista en l'arquitectura ja de finals del XIII i de començaments del XIV, el que s'anomena el gòtic radiant, de tal manera que l'escultura no es concentra en els timpans, sinó en aquests gablets, etc. Bé, en tot cas, també, de tota manera, la composició predominant és verticals i horitzontals, però amb una tendència a la quadratura, podríem dir-ho així. En aquestes façanes, doncs, això, en aquestes façanes ja no són només arquitectura, sinó que tenen tot un complement arquitectònic. Respecte d'això, doncs anem a un del que va ser un dels grans referents de Viollet-le-Duc, un dels grans referents de Gaudí, que és el Viollet-le-Duc, el diccionari raonat de l'arquitectura Viollet-le-Duc. Aquí tenim l'enllaç, es pot consultar en línia, a l'Institut Francès d'Història de l'Art. Aquí teniu l'enllaç. Bé, i he triat simplement aquest fragment quan parla dels portals i sobretot destaca una cosa, és a dir, destaca això que
omplir, no?, les portes de les esglésies d'estàtues i de baix-relleus, composant una sèrie d'escenes, és una idea atrevida, nova, que produeix un gran efecte. Evidentment estem parlant no de les portades romàniques, que són essencialment un portal, sinó ja d'una façana omplerta amb escultures, és una idea nova, tal. I sobretot és interessant la manera que, a part de la iconografia, doncs ens interpreta, Vilardell, que és molt savi, no?, interpreta els efectes plàstics que això produeix. Les esqueixades obliques, il·luminades pel sol de formes variades, donen a les escultures un relleu que sembla doncs, donar-los vida, pim-pam-pum, i formen això, veritables poemes de pedra que criden l'atenció de la multitud. Bé, doncs això. En tot cas, l'escultura té una emissió, diguem-ne, iconogràfica, però a la vegada és un element que enriqueix plàsticament les façanes de les catedrals. Això és el que remarca Vilardell. Des del punt de vista, un altre referent interessant a remarcar, perquè estic segur que també, tot i que no és tan sabut, però també havia de ser, evidentment, un dels referents de Gaudí, perquè, a més, estic segur que és la gran referència a nivell d'iconografia de les catedrals, és, doncs, això, Emil Mal, amb aquest estudi sobre l'art religiós del segle XIII a França, que estudia la iconografia de les catedrals gòtiques, i aquí, diguem-ne, si el Vilardell, com a arquitecte, parla essencialment de l'escultura com un complement plàstic de l'arquitectura, la importància de la llum, en les esqueixades, etc. Diguem-ne que és que l'escultura present en les grans catedrals gòtiques, això és una traducció plàstica de la mentalitat del seu temps, que és la mentalitat aquesta, diguem-ne, enciclopèdica, la mentalitat, diguem-ne, de sistematitzadora dels conceptes teològics, la de Sant Tomàs, la del propi Vicenç de Beauvais, i la d'altres, diguem-ne, grans compiladors de doctrina i de conceptes, etc. I en aquest sentit, doncs això veurem també més endavant com bàsicament Emil Mal el que fa és llegir tota aquesta iconografia de l'arquitectura present en l'arquitectura del segle XIII a partir dels miralls de Vicent de Beauvais. Clar, vist aquest exemple, doncs fixem-nos ara en el model de la façana de la Glòria. Penso que no cal insistir massa amb la diferència de model. És a dir, hem partit. Estem a la façana de la Glòria, repeteixo, com havíem vist al començament. Sí, és cert que la cripta condiciona encara unes determinades formes gòtiques. A la façana de la Glòria estem a l'altre extrem de la cripta. No tenim aquest condicionant ja d'una arquitectura gòtica o neogòtica subjacent. I tenim doncs, una llibertat creativa important. En aquest sentit, doncs, penso que ja és evident, és a dir, que tenim un model de façana que s'allunya d'aquest model de façana harmònica, cos central més baix, amb dues torres laterals. Bé, estàvem a la façana de la Glòria, estàvem simplement veient aquest model de façana que penso que no cal remarcar massa la diferència amb el que hem vist del model de façana harmònica, dues torres laterals més altes que un cos central. Aquí tenim, al contrari, quatre torres que a la vegada estan esgraonades en sentit ascendent i també una major fusió de tots els elements del nivell de portada, com constituint una gran porxada. I a la vegada, tot i que sí que hi ha, diguem-ne, prevista un finestral important en la façana de la Glòria, doncs la presència, en canvi, no hi ha la presència de l'element, diguem-ne, gran rosassa.
per donar llum a la nau central, perquè a la Sagrada Família, com si els estat coneixeu, doncs bàsicament la il·luminació prové tant des de dalt com, sobretot, des dels grans finestrals laterals, que són també, en aquest sentit, molt... En fi, aporten no només llum, sinó també color. Bé, en tot cas, bé, constatar aquesta diferència és senzill, però sí que penso que a partir de la constatació d'aquesta diferència, el que deia, assenyalar un element diferencial i característic de la Sagrada Família i especialment de la Portada de la Glòria, que és aquest sentit de l'ascensionalitat, de la verticalitat. No? Això sí que és, penso jo, important. És a dir, la façana, al cap i a la fi, la façana de la Glòria, al cap i a la fi, l'hem de veure en relació amb el conjunt del projecte arquitectònic de la Sagrada Família. És a dir, això no és una façana aïllada respecte al conjunt, no és una màscara que oculti un conjunt que ve darrere, sinó que és una peça d'un conjunt arquitectònic en el qual, doncs, això, ja tenim no només aquestes 4 torres, són només una quarta part de les altres, una tercera part de les 12 torres dels apòstols, i a la vegada, doncs, això, a darrere d'aquestes torres ens hi apareixeran les dels evangelistes i la de Jesucrist, la que no veurem, en tot cas, serà la de la Mare de Déu. És a dir, finalment, l'efecte de la façana aquesta no l'hem d'entendre com un element aïllat, sinó com un element que forma part d'un conjunt molt més ampli i, evidentment, a darrere de la façana. Això són les coses que, ara faig un parèntesi, són les coses que ja ens hem d'anar acostumant. No? Esclar, estàvem acostumant a aquella visió de la Sagrada Família en el que, diguem-ne, predominava la visió esbelta la façana al naixement, o fos la visió esbelta de la façana a la passió. Però ara que la Torre de Jesucrist ja va pujant molt amunt, haurem de canviar aquella percepció. En fi, el perfil de la Sagrada Família ens canvia substancialment, no? A mesura, doncs, això, que el cos central va agafant alçada cada vegada més. De tal manera que això, la façana de la Glòria, al cap i a la fi, queda, al final, diguem-ne, integrada en un conjunt que encara tira més amunt i que té, doncs, una voluntat clara d'ascensionalitat, de subratllar verticalitat. Bé, i això, doncs bé, molt bé, sí, verticalitat, molt bé. És una idea que ve també de la pròpia arquitectura gòtica, que el Gaudí, gràcies al seu sistema, diguem-ne, d'art parabològic, s'aconsegueix portar molt més amunt. Però tot això no és tampoc purament una proesa tècnica o un afegit tècnic, sinó que això té clarament reflecteix, i aquesta seria potser doncs, la idea on voldria arribar, reflecteix una mica també la concepció de la Sagrada Família. És a dir, la concepció de la Sagrada Família, sobretot aquesta idea de verticalitat, de fer que sobresurti, de fer que la torre central arribi als 170 metres, que sigui doncs, l'alçada més gran de la ciutat, l'alçada construïda més gran de la ciutat, equiparable a l'alçada del turó de Montjuïc, etc. Doncs això obeeix clarament a una concepció que és la concepció de la Sagrada Família com una església urbana, com un temple que ha de sobresortir enmig de la ciutat, que ha de ser un referent del paisatge visual barceloní i que ha d'expressar doncs, aquesta presència diguem-ne, de l'Església enmig de la ciutat. No? Tot això, per tant, aquesta recerca de l'alçada no és una recerca purament, diguem-ne, d'atreviment tècnic, no és construir un gran gratacels al més alt del món, diguem-ne, com veiem avui en dia, per expressar poder, sinó que és, bàsicament, la idea de crear un gran monument al mig de la ciutat. No? I aquesta dimensió, diguem-ne, tot això, aquesta dimensió urbana, aquesta idea de crear un referent visual del paisatge urbà, penso que és interessant de remarcar-la en relació amb la relació entre la Sagrada Família i la ciutat, que no és un monument que s'oposi a la ciutat, que es contraposi a la ciutat, sinó que és un monument que s'inscriu en la pròpia trama de l'Eixample, que respecta la pròpia trama de l'Eixample, no? I que, doncs, dintre d'aquesta trama de l'Eixample assoleix, diguem-ne, un tram de l'Eixample que, per altra banda, desagradava Gaudí, però que assoleix, diguem-ne, aquesta dimensió de perspectiva. I això, per donar-hi encara una altra volta en aquest aspecte, doncs ens en podem anar una mica més enrere. És conegut i és sabut que doncs, hi va haver-hi un debat
interessant sobre com s'havia d'acabar la façana de la catedral de Barcelona. La catedral de Barcelona, començada l'any 1298, construïda essencialment entre els segles XIV i XV, acaba sense façana i arriba a això, i no té, queda, doncs, com és prou sabut, queda com una façana amb un mur llis. Arriba a l'exposició del 88, no? I, diguem-ne, arriba a l'exposició del 88 i Barcelona, la catedral de Barcelona, segueix pràcticament inacabada. Aleshores, diguem-ne, doncs es fa, l'arquitecte de la catedral, el Josep Oriol Mestre, es fa una intervenció a la façana. Hi ha tot un debat al voltant de com s'havia d'acabar la catedral. És sabut que, finalment, diguem-ne, doncs s'acaba realitzant per lo que és el cos de façana, el projecte de l'Oriol Mestres, i per lo que és el cimborri, el projecte del Martorell. Però, aleshores, en relació amb això, en canvi, hi ha, doncs això, el Joan Martorell, del Font, l'August Font, el projecte simbòlic que s'acaba fent. Però del projecte de l'August Font doncs hi ha un projecte que era el del Joan Martorell, que era un projecte que el que defensava era precisament superar les formes estrictament neogòtiques, no? I proposar una agulla d'una dimensió molt més gran, una agulla d'unes proporcions i d'una dimensió molt més alta, perquè aquesta catedral gòtica, concebuda amb unes proporcions i unes dimensions per una ciutat tancada dintre de les seves muralles medievals, passés a exercir la funció també de catedral, no ja només d'aquesta ciutat tancada dintre les seves muralles, sinó de la nova ciutat que estava creixent per allà a l'Eixample. Aleshores, diguem, la idea que aquesta agulla d'una alçada desmesurada fos el referent visual d'aquesta ciutat vella, però també de la ciutat nova. I així, doncs, això, la memòria del projecte Martorell ho diu clar, al fachada, grandioso cuerpo, lucernario y aguja, índice colosal que señale a los pueblos del llano y de las montañas circunvecinas la residencia de Dios entre los hombres, de Dios, la residencia de Dios entre los hombres, y a todos nos indica continuamente aquella feliz patria inmortal, No hallamos dificultad alguna en aceptar estos chapiteles para que se manifiesten, no obedecen a ningún fin material, corresponden a más que a una aspiración del alma. Conviene que se eleven ricos y afiliados. Para se espiritualiza la piedra, es la mejor manera. És la idea d'elevació de una agulla molt més alta del que, segons els patrons neogòtics, correspondria, per fer simplement doncs això, l'índice colosal que señale a los pueblos del llano y las montañas circunvecinas la residencia de Dios entre los hombres. Vale? Doncs això, bé, quina relació té això amb la Sagrada Família? Doncs se'ns dona la casualitat, no és tal casualitat, penso jo, que aquest projecte, diguem-ne que Joan Martorell és l'arquitecte, que això està passant l'any 1882, que Joan Martorell és l'arquitecte que arran, diguem-ne, de les desavinences entre la Junta Constructora de la Sagrada Família i l'arquitecte neogòtic Villar, diguem-ne, proposa el nom de Gaudí, resulta que, a més, Gaudí ha intervingut en el dibuix, en la delineació d'aquest model, que, per altra banda, era el model defensat, és a dir, això ho publica la Renaixença, i era el model essencialment defensat, diguem-ne, des dels sectors, podríem dir-ne, catalanistes. Per tant, això és interessant, penso jo, quan estem parlant d'aquesta idea d'elevació, no només com un resultat d'un desenvolupament d'unes solucions arquitectòniques que li permeten al Gaudí fer una arquitectura més atrevida, més innovadora, etc., que supera l'arquitectura gòtica, sinó també per aquesta dimensió que té, aquesta voluntat d'elevació en relació amb la dimensió urbana del temple, perquè al cap i a la fi seria, penso jo, i penso que és prou evident, seria, com si diguéssim, la recuperació, el reciclatge d'una idea que Martorell i doncs, potser Gaudí de prop com a col·laboradors ja, encara que no s'hagués finalment realitzat, doncs s'acaba
o ja s'havia introduït en el debat sobre com havia de ser la façana de la Catedral de Barcelona i especialment la seva agulla. Penso que aquest és un tema interessant on ens porta, no, aquest és un punt interessant a on ens porta, diguem-ne això, el contrast entre el model de façana de catedral gòtica més el model comparat amb el model de façana de la Sagrada Família, perquè a partir d'aquesta idea de l'elevació podem, recapitulant la idea que volia expressar, no? Podem percebre com Gaudí es planteja això, la Sagrada Família no com un exercici arquitectònic a ell mateix, sinó, evidentment, tenim molt clara la seva funció com a referent, com a església integrada a la ciutat i com a referent visual de la ciutat. Bé, aquesta seria, doncs, una de les primeres idees que d'això. Sobre això hi ha algun comentari, alguna observació, o segueixo endavant i ja en tot cas comentarem més endavant, com vulgueu, que em digueu. Segon aspecte a desenvolupar. Ja centrant-nos en el contingut iconogràfic d'aquestes façanes, no tant en l'estructura i relacionant-ho amb aquesta projecció de la Sagrada Família com a església urbana, sinó des del punt de vista iconogràfic. Bé, també recuperem o retornem a aquest clàssic de la literatura artística que, sens dubte, Gaudí havia de conèixer i que és això, el llibre aquest de Nilmal, les religions del segle XIII a França, i bàsicament el que fa Mal és proposar una lectura de la iconografia de les grans catedrals gòtiques a partir l'Speculum Maius de Vicenç de Bové, que en realitat consta de 3 parts, l'Speculum Naturale, el Doctrinale i l'Historial, el de la natura, el de la doctrina i el de la història. Aleshores, bé, si voleu, amb això no sé si ho coneixeu o no ho coneixeu, si voleu, us ensenyo, ho dic perquè no sé si no ho coneixeu, diguem-ne, podem no sé si coneixeu el portal aquest Gàl·lica, coneixeu? És interessant, és a dir, és el portal de la Biblioteca Nacional de França, sí, el portal on hi tenen digitalitzats la gran majoria de manuscrits conservats a la Biblioteca Nacional de França. Bé, he posat simplement això, el de l'Spèculum de Vicenç de Bové. L'he posat aquí, diguem-ne, com a exemple, perquè el veieu i perquè donar peu a comentar, si no ho coneixeu, que val la pena, és interessant, recomanable i entretingut de fer-hi una visita. És a dir, en aquest portal, bé, això ja simplement és per posar el manuscrit de l'Spèculum. Aquí tenim el Vicenç de Bové, aquí tenim Sant Lluís, Sant Vicenç de Bové és conseller de Sant Lluís, diguem, en aquesta bonica miniatura ja del 14. Bé, no vull entrar en comentar el manuscrit medieval. Sí que penso que ja que hi som i de passada, sí que és interessant de comentar el portal aquest. Per què? El portal de la Gàl·lica, repeteixo, no sé si el coneixeu o no el coneixeu, és el portal de la Biblioteca Nacional de França i aquí s'hi poden consultar algunes d'aquestes obres d'origen català que tenim, que es troben a la Biblioteca Nacional de França. Entre elles, posem per cas la Bíblia dita, que els francesos en diuen de Noailles, però que és la Bíblia seria la Bíblia una de les Bíblies produïdes al monestir de Ripoll i que es troba a París procedent de Sant Pere de Rodes, o l'Atles català d'Abraham Cresques, diguem-ne, el famós Atles català, diguem-ne, que acaba en propietat dels reis de França, etc. Tot això es pot consultar a la Gàl·lica d'una manera lliure i amb una qualitat d'imatge fantàstica. Ho dic perquè és una cosa que us recomano. Si no us hi heu entretingut, us recomano que ho feu i us entretingueu perquè val realment la pena. Bé, tornem a la presentació. A veure, espera't, ara ja com surto aquí. Tu de la presentació. Tornem al PowerPoint.
dit el Gàl·lica, dit això, diguem-ne, de passada, doncs això. Tornem aquí, perquè això se n'havia anat, tornem a la iconografia. Bé, això, doncs mirall de Vicenç de Beauvais, simplement doncs, esmentar de passada doncs, el Gàl·lica, perquè doncs, bueno, si algú té interès en aquestes coses, doncs és interessant de treure-hi el nas i remenar perquè doncs, podem gaudir i us podeu descarregar doncs, manuscrits medievals en fi, lliurement, qual és una joia, diguem-ho així. No? Aleshores, bàsicament, mirall de la natura seria doncs, tota la representació d'elements naturals que normalment complementen, que és característica de l'arquitectura gòtica, s'explicaria a partir del mirall de la natura i el sentit, diguem-ne, que la natura té com a expressió de la creació segons doncs, les argumentacions de Beauvais. El mirall de la doctrina doncs, parla essencialment això, el treball i la ciència com a vies de perfeccionament humà, pam. No? Tot això són elements que trobarem en la iconografia de les catedrals gòtiques i també en les de la façana de la Glòria, però, evidentment, processades d'una manera diferent. Per últim, el mirall de la història parla doncs, dels fets bíblics a través del temps i aporta doncs, la vida de Jesús, a la Mare de Déu, els sants, els apòstols, els sants, etc. No? I finalment doncs, a l'Apocalipsi i el judici final. Bé, doncs sobre això, les estat i sobretot el que intenta destacar Mal és que aquesta acumulació d'imatges té, per una banda, respon a una mentalitat diguem-ne, enciclopèdica i, diguem-ne, les catedrals són fruits d'aquest pensament, la iconografia de les catedrals són fruit d'aquest pensament escolàstic característic dels segles del gòtic i, per tant, és un pensament, diguem-ne, rigorosament articulat i, per altra banda, doncs això, que això té aquesta funció que sempre es diu de constituir, diguem-ne, un element això, revestir de forma sensible doncs, la doctrina per a la gran massa de gent il·letrada, no? Segles XII i XIII, la doctrina es representava a través, prenia cos, a través dels personatges i dels drames litúrgics i en les estàtues de les portades. No? Això és prou habitual. Com es distribuïa aquesta iconografia? Tornem als tres exemples que havíem comentat anteriorment. Porta reial, façana occidental de Chartres. Tenim una porta reial amb tres portades, que hem dit que donen a la nau central, i aquestes tres portades, doncs, essencialment, la central ja dic, són portades que contenen elements que ja podem comentar des del punt de vista de l'escultura gòtica, però elements encara de tradició romànica. Portada central, Majestas Domina, i doncs, major presència de la Mare de Déu, amb un portal lateral on hi ha la Mare de la Majestat i sobretot amb la presència d'aquestes estàtues curves. Però pràcticament la decoració escultòrica es concentra en aquest petit espai de les portades. La resta és bàsicament estructura arquitectònica, geometria, composició arquitectònica. Només ja en una època més tardana s'hi afegeix un altre element que acabarà sent consubstancial també en les catedrals gòtiques franceses, que és la galeria dels Reis. I ho subratllo perquè, doncs, això, tenim a Chartres, diguem-ho així, bàsicament estem parlant d'una composició arquitectònica on doncs, pràcticament només hi ha l'escultura es concentra en l'element de les portades i a la vegada doncs, amb aquest element afegit que apareixerà contínuament, que és la Galeria dels Reis, per evidenciar que això, les catedrals, el gòtic incipient, és un llenguatge arquitectònic que a la vegada va estretament associat, podríem dir-ne, al creixement i a la consolidació de la monarquia francesa. No? Això és el mateix, diguem-ne, si ens en anem al segon exemple que havíem posat, Notre Dame, doncs tenim, de certa forma, el mateix, els tres portals a on es concentra l'escultura, en aquest cas, diguem-ne, amb aquesta Galeria dels Reis, que a Chartres s'hi afegeix tardanament, aquí ja es fa des del començament, amb aquesta Galeria dels Reis, que en principi són reis de Judà, no són, diguem-ne, els reis de França, però la gent, diguem-ne, durant la Revolució, doncs veien reis i van associar-ho amb els reis de França i, com suposo és conegut aquesta història, no? Els tiren a terra tots, els decapiten també, i, diguem-ne, doncs aquests caps dels reis, els cossos
es van perdre, però els caps van ser trobats en els anys 70 del segle XX, doncs, quan feien unes obres, em sembla que era de construcció, un aparcament aquí davant de Notre Dame, o de l'excavació de tot aquest element subterrani davant de Notre Dame, doncs van sortir aquests caps i actualment els caps d'aquests estan al Museu de Cluny, al Museu Nacional du Moyen Âge, al Museu de Cluny. I allà hi ha els caps dels reis de la Galeria dels Reis de Notre Dame, i els que hi ha a Notre Dame són una reelaboració, diguem, una reinterpretació de Viollet-le-Duc. Portades. En aquest cas, les portades, també judici final, hem passat de la Majestat del judici final, aquí és una evolució clarament del sentit gòtic, i presència també molt marcada de la Mare de Déu, presència dels reis, l'element monàrquic, i la resta també, doncs, simplement composició arquitectònica. A Reims seguim més o menys amb la mateixa... Això, l'arquitectura gòtica de Reims es fa més plàstica, diguem-ne, en comptes de l'escultura concentrar-se en els timpans, passa en els gablets, per fer-se possiblement més visible, i novament també Galeria dels Reis en el nivell superior. Diguem, associant i presència de la coronació, també la idea de coronació, monarquia, etc. Aquest caràcter, diguem-ne, monàrquic, o aquest subratllar el caràcter monàrquic de les catedrals gòtiques, evidentment, és completament absent també de la façana de la Glòria de la Sagrada Família. Ja en parlarem. Simplement per veure en detall l'exemple d'un portal gòtic, suposo que això és més conegut per tothom, doncs fixem-nos en el portal central de Notre Dame, perquè és un exemple clàssic de portal gòtic, diguem-ne, amb un nivell baix, on hi ha doncs, la lluita del bé i el mal, de l'home, diguem-ne, per assolir el camí de la salvació, vicis i virtuts, com a expressió d'aquesta lluita entre el bé i el mal. Fixeu-vos, això també podem establir una altra correlació prou interessant. Penseu als temples grecs. Què tenim en els temples grecs? Què tenim en el Partenó d'Atenes? Què tenim en molts altres temples? Doncs tenim en els dos frontons, que equivaldrien a les façanes, essencialment, l'apoteosi del déu. L'apoteosi dels déus. Al frontó del Partenó teníem, diguem-ne, doncs això, la lluita de Pal·letanees sobre el domini de l'Àtica, etc. Teníem després, en les mètopes del Partenó, teníem la lluita dels centaures i els lapites, que és la lluita del bé i el mal. La lluita del bé contra el mal, dels centaures i els lapites. I finalment teníem les imatges del culte dels déus a través del fris interior de la processó de les penetenes. Però aquesta idea de que la lluita del bé i el mal és una constant també en els temples, doncs és la que ens apareix, diguem-ne, en tants portals gòtics, en la idea de la humanitat que lluita per, diguem-ne, per la seva pròpia perfecció i per assolir el camí, diguem-ne, en el cas cristià, de la salvació. Sobre aquest nivell, diguem-ne, de lluita bé o mal, apareixerà el nivell, diguem-ne, ja dels testimonis de Jesús i els testimonis de Jesús. Els apòstols, en aquest portal de Notre Dame, refets del segle XIX, perquè van ser malmesos, i presidits també per la figura de Jesús en el mig. Aquesta figura de Jesús té una dimensió simbòlica molt important. Té una dimensió simbòlica molt important perquè fa, diguem-ne, simbòlicament juga amb dos aspectes. Per un costat, és Jesús, diguem-ne, Jesús entre els deixebles, Jesús vestit amb indumentària clàssica entre els deixebles, i a la vegada, diguem-ne, s'associa a la idea Jesús, al mig de la porta d'entrada principal de l'Església, Jesús com a jo soc la porta, com a camí de salvació. Els que entrin per mi se salvaran, podran entrar i sortir lliurement, trobaran pasturatges, edifici construït sobre els fonaments dels apòstols, el mateix Jesucrist per pedra angular, pim-pam-pum, la idea de que Jesús és la pedra angular del temple simbòlic. Per ell també vosaltres heu entrat a formar part de l'edifici, aquesta idea de Jesús com a porta, com a via d'entrada. Té un paper simbòlic molt important i molt interessant. I a la vegada, diguem-ne, aquesta idea de Jesús vestit amb túnica a la manera dels filòsofs antics o dels oradors antics, és interessant també
perquè ens remet novament a aquesta idea de que, al cap i a la fi, la concepció cristiana dels portals doncs no deixa de ser, no és que hi hagi una línia de continuïtat, però al cap i a la fi sí que hi ha, diguem, aquests elements en comú que quan es tracta de construir un temple, doncs hi ha una sèrie de tòpics que sigui doncs, en la mitologia, en el món clàssic o sigui en el món cristià, hi ha una sèrie de tòpics que són recurrents. No? I en aquest sentit, doncs, que puguem establir no només aquesta idea de que la presència de la lluita del bé i el mal doncs és constant també en els temples, sinó també el fet de que en el món medieval hi hagi la figura de Jesús sigui revestida a la manera del filòsof clàssic o de l'orador clàssic, doncs és també un element interessant d'aquesta connexió amb el món antic. Bé, això queda com, en certa forma, també una derivació del tema que estàvem tocant, que és la de la iconografia del portal. I com veiem, que la figura aquesta, en l'àlbum de Vilar, també una altra cosa que podeu consultar en el Gàl·lica, en el portal Gàl·lica que us ensenyava abans, i finalment doncs, tenim el timpà com a gran focus principal de la temàtica, judici final, diguem, la resurrecció dels vius i els morts, els vius i els morts, els bons, els escollits i els condemnats, el passament de les ànimes i, finalment, diguem, a Crist jutge, Joan i la Mare de Déu. I, per altra banda, hi ha doncs, la glòria celestial representada per les figures de les arquivoltes. Bé, aquesta és la composició característica d'un portal, diguem, amb totes les variants que es vulgui, perquè, evidentment, són molts els portals, però seria la composició característica de la portada d'una gran portada gòtica. Si ens anem a la façana de la Glòria, doncs bé, d'entrada, en els resums més elementals, doncs, de certa forma, la fatxada principal, la vida i la fi de l'home, suposa la mort i el judici, el cel o l'infern com a premi o com a càstig. La idea és exactament la mateixa, per tant, no? La idea quan aquesta idea es desenvolupa, a través, quan aquesta idea es desenvolupa, a través, doncs el propi Gaudí la va desenvolupant, es va expressant a través dels àlbums del temple, es va expressant a través del testimoni que recullen els seus deixebles més propers, com César Martinell o Joan Vergós, i finalment doncs, acabarà concretant-se amb aquest projecte, que tampoc entraré, és molt complex, tampoc entraré a expressar en detall, però que essencialment tenim doncs això, una gran porxada en la qual, doncs, essencialment hi ha diversos nivells. Hi hauria també el nivell d'això, infern, mort i pecat, diguem-ne, la idea de que mitjançant el treball i la pràctica de la virtut la humanitat avança cap a Déu i finalment doncs, la glòria, els personatges que ja diguem, han pogut contemplar de prop la faç de Déu i, en tot cas, la vocació de la pròpia glòria celestial en tot aquest nivell ascensional. En tot cas, el que m'interessa és no tant detallar aquesta iconografia, que repeteixo, és molt densa i molt complexa, diguem-ne, sinó subratllar això, com hem passat d'una concepció esquemàtica i simple, d'una manera molt sintètica a una gran façana retaule que expressa, diguem-ne, un missatge, expressa el mateix concepte que podíem veure en la façana en els portals de les catedrals gòtiques, però, diguem-ne, molt més desenvolupat, molt més enriquit plàsticament i molt més íntimament relacionat amb l'estructura arquitectònica de l'edifici. Això és precisament els tres valors que jo destacaria. En primer lloc, la densitat d'imatges. En segon lloc, el simbolisme, l'entrellat. Dius, hi ha d'haver-hi les 14 obres de misericòrdia que s'han de correspondre doncs, amb 7 columnes, a veure com les col·loquem, o els dons de l'Esperit Sant, pim-pam-pum. No? És encaixar el nombre amb l'element simbòlic. Tot això, diguem, és una feina complexa, però que finalment, però que ve del mateix Gaudí, i que hi ha un treball interessant d'acoplament d'arquitectura i simbolisme. I per últim, sí que també em sembla que és interessant observar com en la façana de la Glòria i en general a la Sagrada Família la component humana, és a dir, bàsicament
Així com en la Notre Dame, el que vèiem, i en altres temples el que veiem, és que aquesta component humana, aquesta idea de la humanitat que lluita per perfeccionar-se, queda relegada al nivell superior. I bàsicament el que exalten els portals és ja els testimonis directes de Jesús i les figures, diguem-ne, i l'assoliment de la glòria celestial. En canvi, diguem-ne, la Sagrada Família té aquesta component humanística molt interessant en el sentit de que el gran protagonista, és a dir, tot i que evidentment hi és present, el gran protagonista de la façana de la glòria són precisament tots aquests elements que expressen, diguem-ne, la via per assolir la glòria. Hi ha la representació de la glòria, que seria la pròpia façana, però hi ha sobretot l'expressió dels camins que permeten assolir la glòria. I això sí que penso que és una manera també interessant d'entendre el sentit catequètic de la Sagrada Família, el sentit de la Sagrada Família, no només com un compendi teològic d'alta teologia, sinó com un, diguem-ne, més proper al catecisme que no pas a la teologia, diguem-ne, de Sant Tomàs o la teologia de Vives sense Boveno. I per això també s'ha dit algunes vegades que possible font d'inspiració seria el catecisme de Josep Domènec Costa i Borràs, diguem-ne, que Gaudí hauria conegut i s'ha apuntat com a possible. En tot cas, sí que penso que és interessant, és a dir, per contrast, també novament, amb les façanes de les catedrals gòtiques, el que penso que podem observar amb claredat és aquesta major vocació, diguem-ne, catequètica de la portada de la glòria. Bé, i amb això entrem. A partir d'aquí, la façana de la glòria, evidentment, està encara en procés de realització i entraríem en el tercer aspecte que volia comentar. Breument, més breument. Maqueta de la façana de la glòria, diguem-ne, de Gaudí, no toqueu res, diguem-ne, els elements, diguem-ne, aquestes torres, les grans torres, els cimbolis aquests, credo, núvols, la versió, aquesta maqueta destruïda durant el saqueig del taller de Gaudí de l'any 36, la reconstrucció actual exposada al Museu de la Sagrada Família i bé, l'estat actual de la façana actual, aquest no és ben bé actual de fa poc, però vaja, no ha canviat substancialment l'estat actual. Sobre això s'ha de desenvolupar la façana de la glòria, de la qual només hi ha feta les portes, la porta central del Pare Nostre, diguem-ne, que va fer ja els sobirats en el seu moment i que era necessari fer per la dedicació de la basílica amb l'avinguda del Sant Pare. Bé, aleshores, per tant, el que ens queda és el repte de com traduir aquest programa iconogràfic que ja està perfectament definit a un projecte, fer-lo realitat. Aquí el que tenim són una sèrie de reptes interessants. Reptes interessants per trobar-li el sentit artístic. En primer lloc, penso que és obvi, fer que la façana de la glòria interpel·li la humanitat del segle XXI. Per què la del segle XXI? Perquè, evidentment, no és la mateixa del segle XIX, quan es concep la façana de la glòria, ni és la mateixa del segle XX ni la mateixa del moment postconcili de quan es concep la façana del naixement primer i ja quan es concep la façana de la Passió. En aquest moment, la Sagrada Família s'ha convertit en un referent global i, això, una de les coses que cal reflexionar i trobar la manera, i és el repte, possiblement un dels reptes des del punt de vista artístic, que presenta la façana de la glòria, seria com traduir plàsticament aquest missatge perquè tant mitjançant l'ús de recursos plàstics com mitjançant conceptes sigui capaç d'interpel·lar i traduir, difondre aquest missatge de que, diguem-ne, hi ha un camí que porta cap a Déu, que porta cap a la perfecció, etc. I tot això a la vegada integrat en un projecte. És a dir, no és una façana de la glòria, és la Sagrada Família i tots aquests elements han de formar part d'un conjunt i, per tant, han de mantenir la coherència conceptual amb la resta del conjunt. Aquest és el gran repte, o són, de certa forma, grosso modo, els grans reptes. Des d'un punt de vista més estrictament d'història de l'art i en relació amb el sentit de contemporaneïtat, voldria subratllar que finalment, és a dir, el projecte de Gaudí és un i se segueix, podem dir-ho, amb una
marcada fidelitat al projecte original o amb una voluntat de ser molt fidels al projecte original. És, des del punt de vista artístic, és aquest complement artístic de la Sagrada Família on podem percebre l'evolució de les sensibilitats a través del temps. En aquest sentit, doncs és evident que el portal del naixement, si l'haguéssim d'enquadrar des d'un punt de vista més d'història de l'art, doncs i concretament de la història de l'art litúrgic a Catalunya, penso que és molt representatiu d'un moment important, no? Que és el moment en el qual, doncs, sota el guiatge essencialment de Torres i Bages, diguem-ne, el Cercle de Sant Lluc, des del Cercle de Sant Lluc, del qual Gaudí en forma part, es posa en marxa s'expandeix un esforç per la renovació de l'art religiós que és molt important perquè, diguem-ne, fa que Catalunya jugui un paper destacat en la renovació estètica de l'art litúrgic, sortir també del model neogòtic Saint-Sulpice, diguem-ho així, no? I, diguem-ne, desenvolupar una estètica d'art religiós més propera a la sensibilitat contemporània. No? Això, el Cercle Artístic de Sant Lluc hi juga un paper molt important i penso que la façana del naixement podríem relacionar-la. Tot això, al cap i a la fi, molts dels escultors, molts dels col·laboradors de Gaudí a la façana del naixement són membres del cercle i hi ha a darrere sempre la figura de Torres i Bages. Per posar, i en certa forma, perquè veiem que això no és a dir, que hi ha un moment, doncs, per exemple, aquesta idea d'acumulació d'imatge i d'acumulació de figura és al cap i a la fi alguna que podem relacionar amb una altra obra que potser d'entrada no hi relacionaríem, que doncs són les pintures d'encert a la Catedral de Vic. Evidentment, les que veiem avui en dia no són les del projecte original, però és interessant recordar que el primer projecte de les pintures de Josep Maria Sert per la Catedral de Vic és un projecte encarregat pel Torres i Bages, sent bisbe de Vic, que el Sert era del Cercle Artístic de Sant Lluc, és a dir, les pintures de Sert a la Catedral de Vic són també una expressió d'això. I aquest caràcter massiu, col·lectiu, de poble, que s'expressa conjuntament, expressa molt bé el sentiment, diguem-ne, aquesta idea de poble de Déu, aquesta idea de poble de col·lectivitat. Diguem-ne, les pintures de Sert, d'una manera, podríem dir-ne, si voleu, més turbulenta, més michelangelesca, però expressen, tenen alguna cosa en comú amb els elements, té alguna cosa en comú plàsticament i estèticament, la idea de multitud, la idea de poble, no? Amb la façana de la Glòria. I ho tenen també en comú en el sentit de que a darrere doncs hi ha la figura de Torres i Bages i hi ha aquest grup del Cercle Artístic de Sant Lluc que té un paper important. En aquest sentit, doncs, la façana del naixement és molt representativa d'un moment determinat i d'una aportació destacada que des de Catalunya es fa a l'art religiós, diguem-ne, internacional. Novament, també, la façana de la Passió, amb la intervenció dels Subirachs, en canvi, seria clarament molt representativa del moment postconciliar. La idea, diguem, els Subirachs ja, fins i tot abans del concili, ja ha fet aquella obra de la decoració escultòrica, el santuari de Santa Maria del Camino, que tot i ser, diguem, abans del concili, s'anticipa a la idea d'actualitzar l'art religiós i d'incorporar l'art religiós, en certa forma, apropar també l'art religiós contemporani a la sensibilitat de l'art contemporani, etc. I això que els Subirachs, diguem, ja havia fet el santuari de la Virgen del Camino, doncs té la possibilitat de desenvolupar-ho amb la que és la seva última gran obra, la culminació de la seva trajectòria, que és la façana de la Passió. I la façana de la Passió és, en aquest sentit, clarament un exemple de confluència també de l'art, diguem-ne, d'aquest moment, que podríem dir-ne postconciliar, en la decoració de la Sagrada Família. És a dir, en la decoració de la Sagrada Família hi ha una evolució i una progressió. És a dir, el projecte és el projecte de Gaudí, però és en aquest complement figuratiu en el qual s'expressen moments i sensibilitats també diferents. Per això, doncs, la façana de la Glòria hauria de ser això. Després, la façana de la Glòria, a nivell de reptes, té un altre aspecte interessant, que és aquesta plasticitat, aquesta idea dels núvols, aquesta idea d'aquests ferros retorçats i recargolats, també suggerint núvols. O aquesta idea, la idea de que hi havia d'haver-hi també a l'entorn aigua i foc
per suggerir l'aigua del baptisme i el foc que purifica del sagrament de la reconciliació. No? I això ens porta a un altre aspecte del Gaudí, que és molt interessant, que és aquest aspecte del joc amb recursos plàstics. És a dir, no és només arquitectura. A la cripta de la Colònia Güell és una obra extraordinària i és prefiguració de la Sagrada Família. A la cripta de la Colònia Güell, estèticament, hi ha una cosa que és fantàstica. I és la idea, ja és aquesta mateixa idea de que a mesura que l'ànima humana es va apropant a Déu, l'ànima es purifica, de tal manera que la cripta de la Colònia Güell, el revestiment extern de la cripta de la Colònia Güell, és fet a base d'escòria, literalment, escòria dels forns, dels forns de la Colònia Güell. No? És escòria. I d'aquesta escòria arribaríem al marbre blanc i pur del coronament, és a dir, l'ànima humana es purifica i arriba, passa d'escòria a marbre blanc i a marbre pur. Aquest joc, però ho dic des d'aquest punt de vista de tractament expressionista dels materials, de donar valor als materials. El Gaudí, més enllà de la pròpia complement figuratiu, diguem-ne, dona pistes també de la importància que té el tractament expressionista dels materials per reforçar l'expressivitat del conjunt. Bé, i en aquest sentit, la façana de la Glòria presenta reptes molt interessants pel moment que s'hagi de materialitzar. Encara sobre això, per comentar aquests reptes, simplement d'això. Poso l'exemple de les obres de misericòrdia corporals, les 7 obres de misericòrdia corporals, de menjar qui té fam, donar a beure qui té set, vestir els despullats. Són temes que tenen llarga tradició en la iconografia cristiana i fins i tot no cristiana. Això, bé, provenen, sabeu, bàsicament, del judici final, en l'Evangeli de Mateu, tenies fam i em donau de menjar, tenies set i em donau de beure, a l'edat mitjana s'hi afegeix la setena, que és enterrar els morts per completar un septenari, i aleshores, bé, aleshores això, no? Vull dir, acollir els peregrins i donar de menjar, les pintures de la Pia Almoina de Lleida, la taula parada, peregrí, acollit, donar de beure qui té set, aquí pintures de Bruegel, podríem posar milers d'exemples, donar vestir el despullat, Sant Martí partint la capa, assistir als malalts, el Picasso i la ciència i caritat, redimir els captius o, diguem-ne, tenir cura dels presoners, aquí els mercedaris, o, diguem, enterrar els morts amb el propi enterrament d'ells després. Bé, aquestes serien fórmules aquestes serien fórmules clàssiques de representar els temes de les obres de misericòrdia, però torno a insistir, reptes. No? Interpretacions del tema de les obres de misericòrdia. Un iconògraf francès del segle XIX planteja una comparació interessant. Diu això, no? Diu que la seqüència, vestir, menjar i beure, tenir aixopluc, ser lliure, fer front a la malaltia i la mort, són les etapes de la vida. Una manera de traduir, evidentment això en el seu moment s'haurà d'interpretar i traduir plàsticament, però interpretar les obres de misericòrdia també com a aspectes fonamentals en l'etapa de la vida de les persones pot ser interessant a l'hora de aconseguir i assolir això. Assolir que la iconografia del portal de la façana de la Glòria interpel·li a la humanitat del segle XXI en general. I encara n'hi ha una, em sembla, molt més interessant amb aquesta posada al dia, és a dir, que Declaració Universal dels Drets Humans. Què diu? Tota persona té dret, article 25 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Nivell de vida que asseguri per ell salut i benestar. Alimentació, donar de menjar i beure, vestir, el despullat, habitatge, assistència mèdica, atendre els malalts, els serveis socials necessaris. Si mirem aquest article de la Declaració Universal dels Drets Humans, el que hi veiem és que al cap i a la fi, segurament, els que van redactar la Declaració Universal dels Drets Humans provenien d'un món de l'humanisme cristià, al cap i a la fi, el que ens diu Jesús, no? O el que es diu Mateu, que diu Jesús en l'Evangeli, al cap i a la fi és allò que es considera avui en dia drets fonamentals. Dic tot això per veure que, posem per cas, l'exemple de les obres de misericòrdia no hauria de ser iconogràficament una vocació, a través de fórmules iconogràfiques convencionals, sinó que la gràcia estaria precisament en poder trobar que aquestes fórmules iconogràfiques convencionals fossin capaces d'interpel·lar a la humanitat del segle XXI.
Bé, i doncs això, en certa forma, penso que són els reptes que ens planteja la façana de la Glòria. I per acabar, i amb això sí que ja acabo, doncs una altra cosa, en aquest cas és més, si voleu, una reflexió personal, però l'any passat vam fer a Montserrat, diguem-ne, una interpretació del Passeig de Pau Casals, molt bonica, diguem-ne, i doncs això, no pots evitar de pensar que doncs, el Glòria final, quan escoltes aquest imponent Glòria final del pessebre de Pau Casals, diguem-ne, doncs no pots evitar pensar en la façana de la Glòria, Pau als homes de bona voluntat, Glòria, mai més cap guerra, mai més pecat, Glòria a Déu, Pau als homes de bona voluntat. No sé si l'heu sentit, si voleu podem acabar escoltant-lo, i si voleu podem acabar escoltant-lo i doncs això, acabarem, diguem-ne, amb Pau Casals, Glòria, i ja que hem parlat de la façana de la Glòria, doncs podem acabar d'aquesta manera, que penso que és bonica. I torno a insistir, aquest caràcter col·lectiu, aquest caràcter de gran retaule, que té, de gran retaule de la salvació humana, que té la façana de la Glòria, en certa forma penso que també queda expressat a través del cant, a través de la música, queda perfectament expressat amb aquest imponent Glòria, Pau, Glòria a la terra, mai més cap guerra, mai més pecat, Pau, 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 que és doncs, el missatge això, del Pau Casals, diguem, dels poemes de l'Alavedra. I doncs, si voleu comentar alguna cosa, doncs amb molt de gust. Molt bé, moltes gràcies per aquesta intervenció, que al principi ha estat una mica accidentada, però és per culpa de la xarxa, vull dir que no, perquè hem acabat molt bé en aquest sentit. I bé, i després amb aquest Glòria, que de fet és la part més reeixida del pessebre, d'aquesta obra de Pau Casals, perquè diguem-ne, la part diria més interessant. I està molt bé anar lligant tots aquests fils conductors doncs, que hi ha en l'art, això entre Sert, aquesta interpretació i Gaudí, i Torres i Bages, i el cercle artístic de Sant Lluc, els escultors, i totes aquestes catedrals i com es configuren. Jo crec que ha estat prou interessant de seguir i veure com no hi ha bolets ni fets aïllats en art. No? Vull dir que aquestes continuïtats són importants. No sé si algú que vulgui fer cap pregunta, cap intervenció per vosaltres. No sé. Bé. Sento una mica així, també, però també el retorn arriba una mica per tu, però... No, sí. No, jo només volia aportar que, bueno, moltes gràcies per aquesta exposició, que ha estat molt interessant. Només volia aportar doncs, aquest treball que va fer en Francesc Torralba ja fa un parell o 3 d'anys sobre les fonts espirituals i teològiques de l'escatologia d'Antoni Gaudí, no? Referides a la façana de la Glòria. No, només volia aportar aquesta dada. Evidentment, diguem-ne, els treballs de la comissió artística van a darrere de la comissió teològica, que és la que, diguem-ne, defineix al mil·límetre, diria gairebé, el contingut de Francesc Torralba i mossèn Armand, i és petita i mira, possiblement son germà, no? Mossèn Armand, i va haver-hi abans mossèn Galtés, no? També, diguem-ne, que són els que van definir van ajustar, el pessebre. No, com tu deies, ells, tots aquests, cerquen com expressar avui dia, no? En un llenguatge entenedor, tota aquesta realitat que en Gaudí volia expressar en el seu temps, no? I aquest serà el repte artístic, diguem-ne, a poder resoldre, no? Trobar la millor manera de poder-ho expressar, tenint en compte que és aquí on sobre el projecte de Gaudí s'hi afegeix la pàtina del temps present. Molt bé. Gràcies, Gràcies a vosaltres.
Hi ha algú més que s'hi animi? No? Bé, no. Doncs ja està. Tenen por No. d'intervenir. Molt bé. Doncs si ningú no vol intervenir, jo simplement doncs, agrair aquesta ponència d'avui, doncs la penjarem demà al web de cristiansdebase.cat. I aleshores, i només voldria recordar que si la sessió anterior doncs, que va fer a càrrec del doctor Jordi Casasses, que va explicar... Ara et perdo jo, Ara no... No em sents? No? Ara, el filo de la no sé què. No, que si la primera sessió va servir per emmarcar el Gaudí en el seu temps, la contextualització històrica, que explica, és una contextualització que explica de vegades moltes actituds o certs plantejaments de Gaudí, artístics i personals i de fe, vull dir, el que li va tocar viure. Doncs, i avui hem estat en aquesta dissecció de la iconografia de la façana de la Glòria, però no únicament de la Glòria, també has parlat del naixement, també, i després doncs, la sessió vinent serà a càrrec de la doctora Mireia Freixa, que és historiadora de l'art i que ha estat també catedràtica de la Universitat de Barcelona i que ens parlarà, diguem-ne, com Gaudí com a figura dins l'inici del modernisme, que també serà molt interessant. Doncs res, i això serà dimecres 12 de març vinent, també a les 6 del vespre, i tots els que vulgueu ser hi sereu benvinguts. Moltes gràcies, Josep Bracons, per la teva intervenció i fins la setmana entrant. Molt bé. Gràcies a tots vosaltres. Moltes gràcies. I és que felicitats al ponent. Molt bé. Moltes gràcies. D'acord. Adéu. Adéu-siau a tothom. Adéu. Adéu.